És aquesta, l'hora perfecta en què calla el confós murmuri de la gent i dins de nosaltres finalment parla la veu greu dels somnis indolents. És aquesta l'hora en què les roses són roses que floriran en jardins perses, on Saadi i Hafiz les van veure i les van estimar. És aquesta l'hora de les veus misterioses que els meus desitjos van preferir i cridar. És aquesta l'hora de les llargues converses, de les fulles com a fulles, únicament. És aquesta l'hora en què el temps és abolit i ni tan sols el meu rostre conec. És esta hora perfeita en què s'escala o confuso murmurar de gents i dentro de nós finalment fala a voz grave dos sons indolentes. Esta hora em que as rosas são as rosas, floriram nos jardins persas, onde Saad e Hafiz as viram e as amaram. Esta hora das vozes misteriosas, que os meus desejos preferiram e chamaram. Esta hora das longas conversas, das folhas com as folhas unicamente. Esta hora em que o tempo é abolido e nem sequer conheço a minha face. Bem, e uma outra para acabar, que esta...